què tal? Bona nit, benvinguts al bloc de futbol provincial, així a la tribuna de televisió de Castelló Mediterrani. Avui tenim quatre invitats del grup primer de regional preferent, però també moltes notícies més enllà d'aquesta categoria, i és que, tal com comentàvem la setmana passada en les banquetes de Segorbe i Nules, pues van deixar de ser entrenadors Miguel Ángel Borcariñena i Paco Saiz, però ja tenim substituts confirmats. Al conjunt de l'Alto Palància, Juan José Chafer serà el nou tècnic de l'entitat que presideix Paco Fortea, mentre que el Nules Manu Navarro, fins ara tècnic del Vilavell, el grup tercer de segona regional, se fa càrrec i substitueix a Paco Saiz al front de la banqueta del conjunt roger. També hem tingut fitxatges com per exemple a Borriana, el fitxatge del centrocampista Mario Rosas, un contrastadíssim jugador que li donarà molt de potencial, sobretot en l'apartat tècnic, a l'equip d'Adrián Ferrandis. També fitxatge a l'Almassora, Diego González, un defensa central que també pot jugar a lateral esquerra, ha fitxat per el Club Deportivo Almassora. També tenim alguna notícia que no ens ha acabat d'agradar en aquest cap de setmana, i és que en el partit corresponent del grup segon de primera regional entre el Club Deportivo Burriana B i el Racing Onda, pues el partit es va concluir al minut 15 de la primera part en un avantatge de 3-0 per al Burriana B, i és que els jugadors del Racing Onda pues no van continuar més enllà del minut 15. Una notícia pues que no ens agrada contar, perquè nosaltres volem parlar de futbol i no d'aquestes coses, però bueno, és actualitat i la tenim que comentar. Tenim que comentar també tot això i molts temes més amb els invitats d'avui. Per exemple, tenim a David Pérez Elizaga, tècnic del Club Esportiu Castelló B. ¿Qué tal? Muy buenas noches, David. Hola, Jorge. Encantado de estar en vuestro programa. Debutas en la provincia de Castellón. Creo que no había estado nunca en ningún banquillo de ningún equipo de la provincia de Castellón. ¿Cómo está siendo la experiencia en ese filial albinegro? Bueno, sí, como bien dices, no había estado nunca en un banquillo de la provincia de Castellón, y bueno, la experiencia la verdad que está siendo muy positiva. La verdad que estamos muy contentos de poder estar aquí. Enseguida estaremos contigo, pero también tenemos más invitados. Tenemos también a Sergi Escobar, técnico del Club Deportivo Onda. ¿Qué tal, Sergi? Hola, encantado de estar así también. Tú ya eres veterano, no es como David Pérez, que es la primera vez que ve al programa. Cada any vens representant un equip diferent, com a tècnic del Burriana, l'any passat, del Vinaròs i d'altres equips, de la Masura també vas vindre, en guany en l'Onda. Sí, molt content de moment, i estan així les coses tot perfecte. Això és molt llarg, però de moment feliços i a gust i disfrutant d'este futbol. Això és important, que també disfruté del nostre futbol, perquè l'any passat no va entrenar a la regional preferent, tot i que és un dels clàssics, no?, els banquetes d'esta categoria. És Juan Carlos Beltrán, tècnic de la UDB. Què tal, Juan Carlos? Molt bona nit. Bona nit a tots. Com dic, l'any passat no vas entrenar a cap equip en regional preferent. Tenies molta il·lusió de fer-ho enguany. Sí, la veritat és que tenia ganes de tornar, i després d'un any parat, que tampoc va anar malament del tot, el que passa que em va costar, pues torna a enganxar en este, el nostre futbol. També tenim a Adrián Ferrandis, tècnic del Club Deportiu Burriana. Adrián, què tal? Molt bona nit. Hola, bona nit. Bé, al igual que David Pérez, també vens a la província de Castelló per primera vegada, però tens un gran currículum a la província de València, en molts equips de preferent. Sí, la primera vegada que toquem este grup, la veritat és que l'experiència està sent molt bona. M'he trobat un grup molt més competitiu de lo que esperava, en grans partits, en molt bons equips, i la veritat que de moment estic encantat. Després de presentar els invitats, hem de comentar ja els resultats d'esta 8a jornada al grup primer de regional preferent. Els marcadors d'esta jornada, aquest grup primer de regional preferent, estem ja vostès en pantalla. El Puig 1, Club Deportiu 0, 3, Alcalà 1, Huracán 4, Benicarló 3, Pujol 1, Benicarló 3, Pujol 4, Onda 2, Castellón B 0, Club Lavall 0, San Pedro 3, l'Alcora 0, Roda 3, Alboraya 2, Nules 0, Albuixec 2, U de Valldoixó 1 i Burriana 2, Alqueries 1. Això són els marcadors d'esta darrera jornada, grup primer. També recordar que en tercera divisió, ja hem comentat en el primer bloc, el Club Esportiu Castelló va empatar en casa front al Elx Ilicitano 2-2, mentre que el Borriol va perdre 1-0 en la Murta front al Xàtiva. L'Almassora va aconseguir un molt meritori empat en el Clariano front a l'Ontinyent per
1-1, mentre que en el derbi provincial entre Villarreal C i Segorbe, el Villarreal C va guanyar per 4-0 a l'equip de l'Alto Palància. Per cert, l'equip uruguet continua en promoció d'ascens, mentre que el Segorbe seguís en lloc de descens a regional preferent. Tenim que entrar ja a comentar l'actualitat de preferent, del grup primer, i ho fem amb David Pérez Lizaga, tècnic del Club Esportiu Castelló B. Bueno, David, la verdad es que estáis protagonizando un inicio de liga muy positivo, muy, muy bueno. Hasta la jornada de ayer estabais en promoción de ascenso. No sé si os lo esperabais. Bueno, la verdad que no es el objetivo estar arriba, el objetivo es formar jugadores, pero bueno, estamos en buena línea de trabajo y al final pues los resultados están llegando y estamos arriba. Ya te digo, creo que el grupo es muy competitivo, va a haber resultados variados durante todas las jornadas porque creo que prácticamente cualquier equipo le puede ganar a cualquiera y al final pues bueno, intentaremos estar lo más arriba posible, pero ya te digo que no es nuestro objetivo. Nuestro objetivo es formar jugadores y para eso estamos trabajando. Vuestro objetivo, como dices, es formar futbolistas. Bueno, de momento, cuando recibáis o tengáis un nivel más alto competitivamente hablando, más opciones tendrán los jugadores jóvenes del filial de jugar en el primer equipo en tercera división. Sí, está claro. Al final, si esos jugadores tienen continuidad y si los resultados son positivos y estás arriba, está claro que pues bueno, siempre la gente se fija más en ellos, ¿no? Y tienen más posibilidades de dar el salto al primer equipo. Esta semana, por ejemplo, Albert ha jugado titular con el primer equipo y también Alexis ha ido convocado. Al final son jugadores que están entrenando con ellos, pero tienen también ficha nuestra y creo que los dos están rindiendo a buen nivel y seguramente pues pronto habrá algún chico más también preparado para dar el salto al primer equipo, que al final es lo que nos solicita el club y para lo que trabajamos día a día. A título personal sí que es cierto que debutas en esta categoría. No sé si te ha sorprendido el nivel competitivo del grupo de Castellón, preferente. ¿Te esperabas más? ¿Te esperabas menos en este primer tramo de liga? Bueno, yo personalmente creo que no esperaba que nosotros estuviéramos tan arriba, pero sí que creo que el nivel de la categoría es muy competitivo. Creo que hay muy buenos jugadores y la verdad que cualquier equipo es muy difícil de ganar. Y eso es porque se está trabajando bien y hay grandes entrenadores en el grupo. Al final creo que eso es positivo para el espectáculo, para el espectador, pero para nosotros es complicado porque hay que preparar mucho los partidos y porque cualquier equipo te puede ganar. Creo que el nivel es alto y eso es positivo. Debutas al frente de un banquillo, ¿no? Si no me equivoco, has sido segundo entrenador en el Teruel junto a Ramón María Calderé. Lograsteis el ascenso a Segunda División B. En el Huracán Valencia también en Segunda División B y en el Torre Levante. Sí, bueno, no es mi debut en banquillos, he estado en categoría juvenil en varios banquillos y que tengo un par de ascensos también en la Liga Nacional de División de Honor, pero sí, en categoría amateur sí que es mi debut como primer entrenador y como bien dices, pues sí, en mi carrera deportiva pues he estado en esos equipos y bien, la verdad que contento de haber trabajado con toda esa gente. Ayer partido grande, ¿no? Contra el Onda en la Serratella, 2-0 venció el equipo de Sergi Escobar, que también tenemos en plató. ¿Cómo valoras ese resultado? Bueno, más allá del resultado, ese partido, porque el partido fue muy abierto y muy competitivo. Sí, la verdad que fue un partido muy competitivo, como bien dices, un partido que fue abierto, que los dos equipos nos pudimos hacer daño. Al final yo, personalmente, bueno, Sergi también está aquí, personalmente creo que el 2-0 para mí es excesivo castigo. Sí que es verdad que ellos fueron superiores a nosotros en varias fases del partido, creo que fueron los justos vencedores, pero creo que pues un 2-1 o igual un 3-2 hubiera sido lo justo, porque creo que ambos equipos tuvimos varias ocasiones para hacer gol, lo que pasa que, bueno, al final ellos tienen gente muy experimentada, en acciones puntuales nos penalizan y nosotros pues bueno, tenemos 4 o 5 ocasiones que no conseguimos materializar y al final ellos se llevan la victoria. Por algo son el líder y por eso el Onda es uno de los equipos más importantes de la categoría, está claro. Sois un equipo muy joven, pero les habéis plantado cara a equipos pues con mucha enjundia, ¿no? Como el Acero, empatasteis 1-1 en la segunda jornada, también contra el Puzol, vencisteis 3-2. Y ayer controlando, como dices, pues disteis la cara y estás haciéndolo muy bien, sobre todo contra equipos de la parte alta de la clasificación. Sí, está claro que no es nuestra liga, los equipos de la parte alta, pero sí que es verdad que yo como entrenador sí que intento transmitir a nuestros jugadores que sean competitivos y que luchen cada partido hasta el final, porque al final si tienen que llegar arriba, si tienen que ser futbolistas, tienen que tener ese sello constantemente. No puede haber un jugador que no compita en un partido. Hay que competir todos los partidos y sea contra quien sea. Al final no hay que arrugarse. Está claro que hay equipos de esta categoría, pues bueno, que tienen jugadores de más envergadura, de más entidad que lo que podemos tener nosotros, porque al final nosotros no dejamos de ser un equipo joven, un equipo que todavía está en formación,
pero está claro que el estar en formación no te quita que no seas competitivo, al revés, tienes que ser más competitivo y tener más ambición, porque al final nosotros somos gente joven y la gente joven, si algo tiene que tener, es ambición. No somos gente ya veterana que esté un poco pues disfrutando también del fútbol, pero con otros objetivos. Gente joven, pero que quien va al Javier Marquina en los partidos que juegas como local sabe que hay potencial para el primer equipo. Sí, la verdad que yo estoy muy contento con la plantilla que tenemos y también con el cuerpo técnico que está trabajando conmigo. Creo que hay jugadores que pronto van a estar preparados para dar el salto al primer equipo y al final es lo que intentamos. Intentamos jugar bien a fútbol, tener buen trato de balón y creo que tienen que ser características de cualquier entrenador que quiera entrenar un equipo filial de un equipo como el Castellón. Tiene que intentar hacer eso. Al final tienes que intentar tener el balón, intentar jugar bien a fútbol y intentar dominar todas las fases del juego. Tenéis que hablar también del Club Deportivo Onda, que en este caso el Escobar está más contento que David Perdizaga, más que res per allò de haber conseguido los tres puntos. Un Onda que después de 7 temporadas a tercera división, a regional preferent, después de 17 descens a la temporada 2009-2010, no ha jugado cap promoció de descens y vol fer un guany. Bueno, això ho intentarem. Sabem lo complicat que és. El grup, com ha dit ell, és molt competitiu, n'hi ha molts equips amb molt de potencial i no va ser fàcil, i això és una marató i en aquest moment estem a dalt, però això pot donar moltes voltes, però de moment sí que és veritat que els resultats s'han acompanyat i ho haguem somiat estar a aquestes altures en els punts que estem. Deu ser un bon començament, molt bon començament. Molt bon començament perquè estar 8 jornades ja en 6 victòries i 2 empats, en el que estem dient, que tots els partits són molt competits, és molt difícil i però així encara tenim a tot el món propet i portem 8 jornades i això pot donar moltes voltes. Ahir triomf molt important al front del Castelló B. ¿També fas la mateixa valoració que David o d'una altra manera? No, ho hem parlat, va ser un partit de fases. Ells van eixir al partit més enxufats que nosaltres, els primers 15 minuts, i ahir van tindre dues aproximacions que se podien haver ficat inclús per davant. I sí que és veritat que després nosaltres vam retocar ahir quatre cosetes i ens vam apoderar del partit. Vam fer el gol, vam tindre alguna aproximació més. A ells va afectar el 1-0 ixe, i van estar un poquet... I la segona part també vam començar nosaltres en el domini del partit, vam fer el 2-0 i van tindre, i ells ja van arriesgar i van tindre la seva part de partit on ens van tindre acorralats i on van tindre les seues ocasions, entre elles un pal d'un jugador i una que trau el porter. Un pal de Coque, no? Nosaltres un pal d'Andoni. Nosaltres tenim dos pals d'Enric i això, que igual que ells van poder retallar el marcador, nosaltres vam poder ampliar a la contra. Però va ser un partit molt disputat i contra un gran equip, i que ho sabíem, un equip que no havia perdut i que ens anava a exigir molt, i la veritat que tinc que felicitar a l'equip perquè ho va donar tot. I si me perdones, volia animar sobretot a Víctor Rubio, que va tindre una lesió de gravetat ahir, que s'ha trencat els lligaments de la clavícula i veurem si el tenen que operar o no. I des d'ací molts d'ànims i que va ser la nota negativa del dia. Des d'ací esperem que també se recupere el futbolista del Club Deportiu Burrena. Per cert, tens una plantilla espectacular, sobretot en atac, dos màxims col·legiadors del grup primer. Tenim una molt bona plantilla, la veritat que hem pogut fer un equip competitiu, però com dic, en plantilles del nostre nivell o més alt, que estan ahir, i que les tres places van estar molt complicades en guany, perquè hi ha 6 o 7 equips per a poder competir per aquestes tres places. L'Onda vol competir per una d'aquestes tres places que donarien passaport a aquesta promoció d'ascens. La U de Juan Carlos Bertran també vol optar a una d'aquestes tres places, suposo. Sí, bueno. Suposo que sí. Com a esportista i com a entrenador o líder del projecte, evidentment sí que vull fer la promoció. Però el projecte, en quan va cridar el president Ximo, m'ha plantejat un projecte a mig plaç i no immediat. Donar compte que nosaltres eixim d'uns anys, excepte fa 2 anys que vam fer la promoció, la U de portar molts anys sense alcançar un nivell òptim que pugui tenir una regularitat i estar al capdavant de la classificació. Hem renovat el 50% de l'equip i això té un procés. Entonces, n'hi ha que tindre paciència, però el futbol es basa en resultats i estarà no estar així. Esteu guanyant en casa, no? Els dos últims partits en casa els heu guanyat.
però fora de casa esteu perdent el que de moment esteu guanyant en casa. No sé si tens aquesta sensació des de dins. L'equip no acaba d'estar fi, tant en casa com fora, d'anar a compte que inclús els partits que hem jugat en casa ja han guanyat de forma molt ajustada. No? Entonces, l'equip no acaba de funcionar, no acabem de donar en la tecla correcta i la veritat és que ens costa moltíssim guanyar partits. També en les imatges del partit que vau jugar ahir en el Polideportivo de Sant Ramon del Boixec, en el que vau perdre 2-1, tot i que us vau avançar en el marcador. Sí, jo crec que és la millor primera part que hem jugat enguany, comptat els partits de pretemporada i els de competició. En la primera part guanyem 0-1 i incomprensiblement no acabem de tancar el partit en el segon gol, i això ens costa que la segona part de manera molt rara l'equip no acaba d'eixir i el Boixer que es volteja el marcador. Clar, perquè vau fer el més complicat, no? Que hi ha Monell, sí, que és un camp que no és fàcil de jugar, un camp xicotet. Sí, vau igual... fer el més complicat que s'avançava el marcador i després, lamentablement, vau remuntar. I hi ha coses en el futbol que mantens encara la incògnita de saber com ocorrissen les coses, no? Jo crec que el primer gol d'ells de falta, que li pega la barrera i és quasi en pròpia porta, ens deixa un poquet cau i després en una altra errada defensiva ens fan el segon, no? I la veritat és que va ser un càstig, perquè ja t'he dit que la primera part va ser excel·lent i després te quedes en la impotència d'això d'intentar-ho de totes les maneres i no poder remuntar. També és cert que esteu patint diverses lesions, no? Des del començament de la Lliga, no? Sí, quan vaig arribar allí em va sorprendre molt la plaga de lesions que tenien, que van tenir l'any passat i que tenen este, no? Nosaltres ja vam sofrir en l'etapa de l'Almassora, vam sofrir una plaga igual, i era al fin i al cap degut a l'estadi del camp, no? El camp del Segarra, el que és el césped, està prou defectuós ja demana el canvi i els jugadors estan patint lesions de sòlio, gemelo, genoll, tobillos, que és el que sense impacte aparentment no haurien de sofrir tant. Entenc. Estem ahí lluitant en l'Ajuntament i tal, però és normal, la cosa està pura en totes parts i intentaran, suponc, allargar-ho pel canvi de césped, allargar-ho un any més. Entonces se trata de compensar, baixar un poc les càrregues d'entrenament i invertir més temps en la prevenció i intentar salvar el tema. Gràcies a Déu tenim un juvenil, no tenim filial, però tenim un juvenil portat per Jorge, que jo crec que hi ha 4 o 5 jugadors que estan a nivell també de poder tindre algun minutet en el primer equip, i això és el treball dia a dia. I si la UD vol estar també tal com diu Juan Carlos Beltrán, el Burriana no és menys, Adrián. Bueno, al final he sentit 3 discursos, no? I la pregunta és la mateixa per als 3. Això diu molt de lo competit que és este grup. Evidentment el Burriana vol estar dalt. L'any passat en Sergi estagueren a pocs minuts d'aconseguir l'ascens a tercera divisió, l'any anterior també estagueren a punt. Pues bueno, enguany no pot ser altra, no? No pot ser altra la missió d'este equip. No hem començat de tota la regularitat que ens hagués agradat. Estem encara en un procés d'elaboració de lo que busquem, de lo que volem. No és fàcil, no és fàcil. Sobretot quan t'enfrentes a equips tan durs i competitius com hi ha en aquest grup. Hem dit abans que entrenes per primera vegada en una banqueta d'un equip d'ací de Castelló. Què et va cridar l'atenció del Burriana per a finalment firmar per l'equip del Sant Fernando? El Burriana és un equip en molta solera, ja no sols a nivell regional. En tercera divisió ha estat molts anys, inclús ha sigut un equip fort de tercera divisió que ha aconseguit ascens a segon B. Sant Fernando és un estadi, va molta gent al futbol. És un equip que jo crec que els entrenadors d'aquesta categoria sempre ens llama l'atenció a entrenar. N'hi ha bona base de futbolistes, a banda hem pogut aconseguir fer un gran grup i no tingui ningú dubte en anar al Burriana. Estem veient imatges d'aquest partit que vau guanyar ahir 2-1 a l'Alqueries, però vau guanyar patint. I és que l'Alqueries se va avançar en el marcador i vau guanyar remuntant en el 93 i en el 95 fent el segon de penal. Sí, no tinguérem un bon dia. La veritat és que mantinguérem molta possessió de valor, però no érem capaços de ser profundos. La lesió de David en la primera part, que
esperem que no tinguem que operar-lo del tabique nasal i se quede soles en dues o tres setmanes, mos feu molt de mal perquè no teníem ningú davanter més en la convocatòria i bueno, mos falta molta profunditat. Així i tot, crec que l'equip pot treballar, no perquè la fe està al final i bueno, fruto d'això pues, varen aconseguir una remunta pues, èpica quan ningú ho esperava i ojalà podrem dir que és la sort del campió perquè aquests partits habitualment es perds. Ei, tot el personal, sí que és veritat que eres un tècnic jove, no? Però que ja portes, si no m'equivoco, tres promocions, no? En el Bunyol, és cert, has entrenat també al Massanassa, al Pego, per cert, en el Pego vas aconseguir la permanència enfrontant-te al Torreblanca, també d'ací de Castelló. Tens prou historial per a la curta edat que tens com a entrenador. Sí, bueno, començarem molt pronto. Soc un entrenador jove i jo recordo que crec que estic aquí 5 o 6 anys que diuen que era l'entrenador més jove de la categoria. De fet, també vas entrenar l'any passat a l'Acero, no? En el relleu de Dani García. Sí, bueno, podem dir que tenim moltes experiències, no? En aquest moment, pese a ser jove, com tu has dit, tinc promocions, tinc descensos, de la divisió en l'Acero, tinc un play-out de descens en Pego que també ho vam fer a l'Heroica contra el Torreblanca guanyant 6-0 l'últim partit quan pareixia que anàvem a descendir. Totes aquestes experiències esperem que servisquen de formació per a poder competir dia a dia millor. Ahir veiem l'alegria del Burriana després de marcar ese gol de penal, un penal que el va provocar, entre cometes, el Mario Rosas. Mario Rosas, nou fitxatge, suposo que molt, molt content d'un jugador com ese pues, tindre al teu planter. Home, pues, com li diria d'ell la setmana passada, jo no m'atrevia a proposar-te que vingués a jugar amb nosaltres, però bueno, ja que estàs entrenant, pues, ho anem a intentar. No? I la veritat és que la disponibilitat d'ell ha sigut des del primer moment molt gran, ell tenia ganes de jugar, tenia ganes de competir i bueno, pues, per a nosaltres és un plaer i sobretot pues, bueno, un repte, no? Tindre futbolistes així en la plantilla i que treballen com uno més, com ho està fent, i ojalà sumen el seu granet d'arena. Suposo que en Burriana saps que hi ha una certa pressió per primer aconseguir aquesta classificació per al play-off i després per pujar. Porta dues promocions consecutives, la tercera diuen que és la vençuda, no sé si serà enguany, però almenys Adrià ho intentarà. Bueno, al final la pressió crec que és el que se tenim que ficar nosaltres mateixa, no ens ho tenim que ficar de forma externa, sabem on estem, sabem el que volem, però també sabem lo complicat que és, no? Ahir ho estàvem comentant entre risques, però al minut 10 ja estava xiulant la gent a l'equip, no? Pues, pense que l'equip ha d'estar tranquil, no ha de precipitar-se, no ha de trobar aquest nerviosisme, perquè això és molt llarg, com ha dit Sergi, estem en la jornada 8, és una carrera de fondo, i pense que pese a tots els canvis que han hagut i la irregularitat que estem trobant, pues, estem prop dels equips de dalt, crec que anem a trobar aquesta regularitat i el dia que la trobem, pues, si estem prop dels equips de dalt tindrem moltes opcions. Tenim que mirar la classificació per saber quins equips, com diu Adrià, estan dalt i quins estan en la zona baixa de la classificació en el grup primer de regional preferent. La classificació, recordem que la lidera el Club Deportivo Acero en 20 punts, segon el Club Deportivo Onda també en 20, tercer tanca les places de promoció d'ascens el Pusol també en 17 en este cas, quart Castelló en 15, en 14 Roda i Burriana, 7-7 és l'Huracán en 12, en 11 Alcora i Vall d'Uixó, en 10 Club La Vall i Alboraya, en la 12a posició San Pedro en 9 punts, al igual que en la 13a l'Albuixec, en 7 l'Alqueries, i ja en posició, bueno, Benicarló en 6 punts, i en posicions de descens a primera regional, Alcalà en 6, Nules en 6, i tanca la classificació el Puig en 3 puntets. Aquesta és la classificació al grup primer de regional preferent. Recordem que en el grup primer, en aquest cas de primera regional, és líder el Sant Jordi, segon en aquest cas els Ibarços, i en el grup segon de primera regional, líder a l'altura d'Ivan Soriano, segon el Vetera, són els 4 equips que a dia d'avui, si acabarà la Lliga, pues, estarien en preferent o en el seu cas, els que estan en segona posició, jugarien la promoció d'ascens. Tenim que també repassar el que passarà en la pròxima jornada en regional preferent. Serà la 9a jornada i tindrà els següents partits. El Puig, Alcalà, Huracán, Benicarló, Pusol, Onda, per cert, ja en horari confirmat, divendres 8:30 al José Claramunt, Castelló B, Club La Vall, San Pedro, Alcora, Roda, Alboraya, Nules, Albuixec, U de Vall d'Uixó, Burriana, també horari confirmat, diumenge 11:30 del matí al José Mangrinyan i Acero Alqueries. I és la pròxima jornada que se disputarà en el grup primer de regional preferent. Tenim ja que anar tancant el programa d'avui
i tenim que despedir als nostres invitats, els que ens han acompanyat en aquest segon bloc així a la tribuna. David Pérez, gràcies per tu assistència. Pero primero tengo que comentarte y preguntarte sobre todo por ese duelo entre vuestro Castellón B y el Club Lavall. Bueno, pues nosotros queremos volver a la senda del triunfo. Va a ser un partido difícil, pero hay que trabajar durante toda la semana duro para levantarnos de esta primera derrota que hemos sufrido y bueno, tomarlo como un partido con normalidad. Al final la liga es muy larga y esto da muchas vueltas, como habéis comentado antes. Al final va a haber resultados de todo tipo y nosotros, pues bueno, confiar en la plantilla que tenemos, que consideramos que está preparada para solventar el partido y a por todas. Creo que el partido será el sábado a las 5, como te comentaba antes. Sábado 5, todavía no he confirmado 100%, pero todo apunta a ello, ¿no? El Javier Marquina, como siempre, 5 de la tarde contra el Club Lavall, dos equipos que jugáis muy bien a fútbol, porque el Club Lavall también es un equipo muy joven, por cierto, y que juega muy bien. Un equipo que bueno, es un equipo que ataca mucho, un equipo muy alegre ofensivamente hablando y bueno, pues intentaremos tener ese factor campo a nuestro favor y llevarnos los 3 puntos y volver a esa senda de triunfo, como te comento. Muchas gracias por tu asistencia y suerte para lo que resta de temporada, no solo para ese partido. Sergi, próximo partido, segon contra tercer. Vos aboneu a jugar contra els tercers classificats, en este cas, U de Puçol, setmana gran i no sols de festes per a l'Onda. Sí, un partit molt complicat, un camp molt complicat i un equip que està demostrant per lo que ja va demostrar la segona volta de l'any passat, que és un equip molt fiable, ben entrenat per Fernando García, que és un fenòmeno, i que ha perdut només contra el Castelló i ha sigut capaç de patar a la 0. Pues tindrà que passar David la nota de lo que va fer el partit, però guanyem. I va ser un partit molt, molt complicat. Molt igualat. Molt igualat i que, bueno, nosaltres sumant estarem contents. A veure si teniu sort i torneu a la província de Castellón i sos 3 puntes per al Mundo, que enguany vol jugar al playoff. Deixem-ho ahí. Ho intentarem. A veure si t'adicina. Moltes gràcies per la teva assistència, Sergi. També hem de despedir a Juan Carlos Bertran. En el teu cas també partidàs, a més jugueu entre vosaltres. Vos saludeu així, vos saludeu el pròxim diumenge, això de les 11:25, 11:20 del matí. Gran partit entre dos històrics del futbol provincial. Sí, la veritat és que el partit a priori pinta bé, va ser competitiu. Com bé diuen els companys, jo crec que aquesta categoria ja no és sols bonica pel nivell dels futbolistes, que jo crec que és alt, perquè hi ha molta gent que inclús desisteix de jugar en tercera per buscar alguna més de comoditat en dies d'entrenament o per la diferència de diners preferissin jugar sense aquesta pressió de jugar en tercera i volen jugar en preferent. I a part del nivell dels jugadors, jo crec que hi ha un gran nivell d'entrenadors, no? Sobretot hi ha una forma d'entrenadors joves que estan aportant moltíssimes ganes i els que estem tenint que anar a tope, no? Per poder competir en ells. Jo crec que se treballa molt bé des de la banqueta i des dels cossos tècnics, en preparació, en scouting. Estem treballant com a equips de tercera divisió o de segona B i estem en futbol semiprofessional, aficionat. I jo crec que això denota la gran competència que hi ha en aquesta categoria. I no has nomenat a l'afició, perquè tots els equips tenim una afició de primera, diria jo. A més, la UD té una afició molt fidel, però la del Burgà tampoc se queda darrere. No, la veritat és que va ser un partit molt bonic. Sempre hi ha hagut aquesta rivalitat provincial i tant els del meu equip de la UD, en especial els de la Penya Fabregat, que no deixen d'acudir sempre a animar i en els seus instruments musicals i sempre donant un toc de colorido al camp, per l'afició de Burriana. Jo crec que serà un gran partit i intentarem estar a l'altura de les circumstàncies. Molta sort per a tot el que resta temporada, que pràcticament és quasi tota perquè acabem de començar com aquí que diu. Gràcies per la teva assistència, Juan Carlos i Adrián. La mateixa pregunta que he fet a Juan Carlos, perquè vos enfronteu entre vosaltres, com espera que pugui ser i s'encontre? Estan en equips de molt de potencial. Bueno, pues molt complicat. Esperem un partit molt difícil perquè encara que diguem que acabem de començar, el Badiuixó en casa crec que ha sumat tot victòries, si no m'equivoque, i bueno, sabem que és una eixida de les complicades que tenim. Lleva d'un pal, no?, contra el Puig, si no m'equivoque, en la primera jornada, la resta, tot victòries a casa. I normalment sempre en els últims minuts.
pues intentarem que des d'últim minut no se juguen. A més, en un gol de Joaquín, no?, contra el Benicarló, i després en el derbi també en els últims minuts. Pues, moltes gràcies per la teva assistència i sort per aquest partit, als dos, i també per el que resta de temporada, en aquesta temporada 2016-2017. I tenim que acabar, i ho tenim que fer, en una notícia, en una informació que ens ha arribat avui. No és eminentment esportiva, però crec que és prou important com a per a que li donem, pues, promoció. I és que n'hi ha una xiqueta que és neboda d'un futbolista de l'Estrella de Castellón, de segona regional, la tenim en pantalla, que patís leucèmia. És una xiqueta d'uns 16 mesos, i bueno, ha llegit un comunicat que ens han passat per ací, que diu lo següent: mucha gente necesita tu ayuda, Vega, Vega es la chiqueta en cuestión, es el nombre de la chiqueta, sufre leucemia y sus compañeros te están esperando el día 3 de diciembre de este año 2016 en la Plaza Mayor de Castellón para que dones médula. Es una noticia que requiere solidaridad de todo Castelló, de la capital y también de la provincia. I bé, també tenen una pàgina de Facebook que se diu Tu dones, jo vivo, i vull saber més informació per tal de solidaritzar-se i tal, pot recabar-la ahir. Per la meva part, en principi, és tot en esta nit d'avui. La tribuna torna torna demà a les 10:30 en la informació del Villarreal Club de Futbol de la mà de Toni Alegre, i per la meva part, Futbol Provincial ho farà el pròxim dilluns 7 de novembre, ja que la setmana que ve no farem Futbol Provincial. Moltes gràcies per la seva atenció i molt bona nit.